Europa i en especial França segueixen molt de prop tot el que està passant a Catalunya des de la marxa de l'11 de setembre. A l'altra banda de la frontera es barregen sentiments contraposats, des de la visió més jacobina de l'Estat fins als que tenen una certa simpatia amb l'auge del sobiranisme. De fet, a la manifestació de la Diada també hi havia ciutadans de la Catalunya Nord. Com a president de la secció nord-catalana de l'ANC, Hervé Pi va participar en la capçalera de la manifestació de l'11 de setembre i en l'entrevista amb Núria de Gispert. Aquesta setmana ha seguit des de casa amb molta il·lusió els debats al Parlament de Catalunya, tot i criticar la versió que n'han donat els mitjans francesos. La gent del carrer aquí no entenen com un tros de país que vol la seva independència i demana també sous a Madrid. Això no ho pot entendre. Però per què? Perquè no és explicat o és explicat de manera esbiaixada per la premsa francesa. Rebutjat per l'ultradreta Front Nacional i l'esquerra més jacobina, el gir sobiranista de Catalunya genera perplexitat, però també empatia entre els dirigents polítics de la Catalunya Nord. En el marc de la República és impensable per nosaltres, a França, que hi hagi un enfrontament com aquest. Hi pot haver discussions difícils, dures, perquè el poder central ens entengui. És normal, però de cap manera tenim la idea de separar-nos-en. Nosaltres podríem també beneficiar d'això i ser dins aquest estat federal català, que això seria més fàcil de sortir de l'empresa dels estats. Els controls fronterers que l'11 de setembre va fer la policia francesa per identificar els militants nord-catalans que anaven a Barcelona a manifestar-se demostren que, des de la prefectura de Perpinyà, és amb un cert recel que s'observa l'evolució de la situació política a Catalunya. Per a Catalunya en TV3, Perpinyà.